A principis del segle XVI, Europa vivia sota el poder absolut de l'Església Catòlica. La gent comprava indulgències, creient que així podia guanyar el perdó de Déu. Però molts començaven a adonar-se que aquella fe s'havia allunyat del verdader evangeli. Entre ells hi havia un monjo alemany anomenat Martí Luter. El 31 d'octubre de 1517, Luter va penjar 95 tesis a la porta de l'església del castell de Wittenberg. Amb aquell gest senzill va començar una revolució espiritual que canviaria la història, la Reforma Protestant. Les seves tesis denunciaven la corrupció i defensaven que la salvació no es podia comprar ni guanyar, sinó que era un do de Déu. Gràcies a la impremta, les idees de Luter es van escampar per tota Europa com mai abans. Altres líders com Zwingli a Suïssa, Calví a França i Knox a Escòcia van continuar aquest moviment de retorn a la fe original dels apòstols. El cor de la reforma es va resumir en 5 veritats fonamentals, conegudes com les 5 soles. Sola Scriptura. Només l'Escriptura és la nostra autoritat màxima. Sola fide. Només per la fe som justificats davant de Déu. Sola gratia. Només per la gràcia rebem la salvació, no per les nostres obres. Solus Christus. Només Crist és el nostre mitjancer i Salvador. Soli Deo Gloria. Només a Déu sigui la glòria, per sempre. Aquests principis van encendre una flama que cap poder humà va poder apagar. La reforma no només va transformar l'Església, sinó també la cultura, l'educació i la llibertat de consciència. Va donar a milions de persones accés a la Bíblia en la seva pròpia llengua. I va recordar al món que la fe autèntica no és religió, sinó relació amb Déu a través de Crist. Cada 31 d'octubre, milions de cristians recorden aquell moment en què un sol home, armat només amb la seva fe i la paraula de Déu, va desafiar un imperi sencer i va encendre una llum que encara avui continua brillant.